Bon dia, bona hora. En l'última col·laboració del Xarxa de Mat de diumenge 25 d'octubre m'acompanyava aquesta composició, que és d'un vell conegut ja del canal, que vam analitzar una composició seva, en William Anthony Shingman, que té composicions diabòliques com la que veurem avui. Així que si en tots aquests dies no heu trobat encara la solució i voleu uns moments més per pensar-ho, pauseu el vídeo perquè passaré a donar-la. Vaig a buscar l'editor del tauler, ja el tenim aquí i veiem una posició en la que sembla que s'hagi de fer escac i mat pràcticament sense voler. De fet, si apostem pel camí més lineal, que podria ser, per exemple, dama G7, rei F5 per intentar escapar-se, cavall D6 escac única, tornar a rei a E6 i dama F6 escac i mat, tenim aquí un mat en 3 jugades, però és massa fàcil, massa lineal, per tant, tot ens fa pensar que serà algun mat en 2 jugades el que estem buscant. I aquí la cosa ja es complica una mica. Tornem a la posició inicial, que no és més que aquesta, i vegem que ara mateix les negres no és que tinguin masses opcions, no? Tenen de possibles jugades F6, F5, tenen E4 i tenen D6, d'acord? Aquestes són les possibles jugades que tenen les peces negres. Què passa si fan cadascuna? Per exemple, si fan F6, aquí hi ha un escac a la descoberta, per tant, un escac doble a la descoberta, i les negres no poden anar a cap de les escapatòries i no poden capturar el cavall perquè tens l'escac aquest amb l'alfil, d'acord? Llavors seria escac i mat en una jugada. Si les blanques aconsegueixen fer una d'espera i les negres fan F6, tens escac i mat en una jugada, d'acord? Què passa si fan F5? Doncs que l'escac i mat en una jugada passa a ser dama G7. Sembla que aquestes dues jugades no són gaire bones. E4 permet dama per E4 i torna a ser mat en una, i D6 sembla la jugada més crítica. Per exemple, dama H3 impediria que s'escapés per D7, però clar, té aquesta F5, no? I aleshores serien, com a mínim hi ha 3 jugades, tot i que després ja no tens escac i mat, La jugada d'espera perquè ell faci D6, dama H3 segona jugada i després de F5 una altra, però és que ni l'atrapes, no? Perquè es podrà escapar, perquè ja té molt camp obert. Llavors tornem a la posició inicial. Tornem a la posició inicial amb D6 ja fet, d'acord? Perquè és la jugada que ens molesta i anem a veure com podríem fer aquí un escac i mat. Si la dama estigués a H8 o a G8, després de D6 podries fer un escac i mat per aquí baix. Aleshores sí que seria escac i mat perquè no podria escapar-se per aquí, ja que l'acció de la dama és per tota la diagonal i aquestes caselles estan controlades pel cavall. I no pots prendre el cavall perquè està defensat, val? Llavors, si aconsegueixis, si la jugada fos dama H8 o dama G8, clar, contra D6 tindries la solució, però no tindries la solució, per exemple, contra E4 no tens una solució perquè després s'escaparà per aquí i ja comença a tenir bastant de camp obert, per tant no acaba de funcionar dama G8 ni dama H8. Anem a veure si les negres t'han fet D6, a part d'aquestes jugades de dama H8, dama H3, etc. L'única manera perquè no s'escapi per D7 seria que una peça estigués controlant D7, no? Per exemple, aquest escac a la descoberta, amb el cavall estaries controlant la casella D7, però clar, pot escapar-se per E7 o pot simplement prendre el cavall. No és la solució, aquest cavall a descoberta. Si el rei estigués aquí a C7 contra D6, per molt que saltessis amb el cavall aquí per fer un escac doble, per assegurar-te que li costi més escapar-se, podria escapar-se per E7 o per F6. No hi ha manera d'atrapar-lo. O sigui que D6 és la jugada clau. Pensant molta estona et dones comptes que alfil C2 et permet un escac i mat que no havies valorat abans, que és que capturi el cavall de D5. Captura el cavall de D5 i pots tornar amb l'alfil a B3 i fas escac i mat perquè aquestes caselles estan cobertes pel cavall, aquesta i aquesta pel rei, d'acord? I aquesta per la dama, aquesta per l'alfil, no? De tota la diagonal, la dama també està cobrint per aquí. Per tant, aquest és un mat força curiós, no? I si fes D6 després d'alfil C2, llàstima que dama F5, tot i que està defensada per l'alfil, no acaba de funcionar perquè precisament perquè està defensada per l'alfil, l'alfil deixa de defensar el cavall de D5 i el pot capturar. Per poc, però ens estem apropant, tot indica que ens estem apropant, d'acord? Tornem a la posició inicial, contra D6, quin escac tens que pugui ser escac i mat? No es troba, és molt difícil, però, ojo, contra D6, ull viu perquè cavall B7 és escac, aquest cavall a part defensa aquest per si l'alfil s'hagués de moure, i totes les altres E7,
F6 estan cobertes per aquest cavall, F5 està coberta per la dama, torna a ser D7 el punt crític, no? Però, i si abans de fer cavall B, C7 hem pogut posar l'alfil A4? Seria escac i mat. Anem a veure la seqüència alfil A4. Si rei par és el mateix que haver-lo posat a C2, com abans dèiem, alfil B3, escac i mat. Alfil A4 i les negres fan E4. Dama par, escac i mat. No pot escapar per cap d'aquestes caselles. Anem a veure, després d'alfil A4, què passa contra F6 de les negres. Doncs que torna a ser escac i mat amb cavall B7, d'acord? Escac, defensa aquest cavall. Ai, no, s'escapa per D6. Bé, doncs no és escac i mat amb aquest cavall, sinó que és escac i mat amb aquest altre, cavall D, DC7, perquè així segueixes controlant D6 amb aquest cavall. I a l'haver avançat aquest peó, tota l'acció que feia aquest cavall, sobretot a E7, el de D5, l'està fent la dama segueix cobrint F5, per tant, tot controlat. I si, en comptes d'F6, fa F5, l'escac i mat és dama G8, d'acord? Perquè ara la dama ja no la necessites a H7 per cobrir F5 i des de G8 la dama defensa el cavall de D5, que havia deixat d'estar defensat per l'alfil de D3, i totes aquestes caselles estan primer cobertes per aquest cavall i després coberta per aquest. Per tant, escac i mat. I l'única jugada que queda per analitzar és la que hem dit al principi de tot, D6, i ara sí que després de alfil A4, cavall B, C7 és escac i mat perquè no poden escapar per aquí, no poden capturar el cavall perquè queda defensat per aquest que acabem de moure i aquest cavall impedeix que s'escapi per aquí i per F5 està la dama, escac i mat. Poca broma amb aquest problema que em va portar una mitja hora ben bona. Això és tot, espero que us hagi agradat i us volia dir que estic pensant de fer una sèrie de campionats en línia per Lichess un cop a la setmana per veure si ens animem, fem una mica de comunitat per allà i així també comento algunes partides del campionat o fer la retransmissió en directe que pot estar bé. Si us interessa, doncs suposo que aviat ja ho anunciaré per les xarxes socials i si voleu compartir la informació, compartir el vídeo, compartir el canal amb qui sabeu que li agraden els escacs i podria estar interessat en veure aquests vídeos i jugar a aquests campionats que vindran, doncs endavant i moltes gràcies. Adéu.